El Parc de la Transsegre de Balaguer s'ha convertit en punt de trobada de colles sardanistes de tot el territori català en el marc de la 13a trobada de colles sardanistes d'equipaments cívics de Catalunya i la 27a trobada de sardanistes adults Saltem i Ballem, que s'ha celebrat a la capital de la Noguera aquest dissabte al matí. Un total de 23 colles arribades d'arreu del territori català han pogut ballar dues sardanes de lluïment i una de germanor en una trobada que ha suposat per moltes colles i dansaires que hi han participat el retrobament després dels anys de pandèmia. Venim de les Borges Blanques i molt contents de poder tornar, perquè nosaltres ja havíem anat a totes les altres que van des que hem començat i ara aquests 2 o 3 anys ens feia falta. I ara molt contents de tornar a trobar-nos tots i que es pugui fer contínuament, que no passi res més ja. Nosaltres venim de Tarragona, som del casal d'avis de la Casa del Mar. Després de 2 anys de no fer res no és veritat, perquè hem convertit aplecs en concerts, hem convertit ballades en concerts, hem convertit moltes coses en concerts, però el que no podíem fer era això, agafar-nos a les mans, donar-nos les mans, ballar i fer aquest esperit de la sardana, que és únic i exclusivament allò que diu Joan Maragall, donar-se un poble que avança donant-se les mans. Això és el que esperem poder fer a partir d'ara. Per la paeria de Balaguer, l'afluència de tants dansaires, més de 400, i l'espai on s'ha celebrat la trobada la converteix en un dels grans actes del cartell d'activitats programades per la capitalitat de la sardana de Balaguer. Dins de tota aquesta gent, 450 dansaires, diguem-ne, gaudint d'aquest bon temps, aquesta vista al costat del riu, amb aquesta música fantàstica, jo crec que és un gran acte també de capitalitat, i només cal veure com està el pont, que tothom para mirar, no? I tothom té ganes de veure-ho perquè realment és un espectacle. La trobada també ha comptat amb un ball de sardanes pel públic en general i ha culminat amb un dinar de germanor al pavelló Molí de l'Esquerrà.